1, 2 e 3. Epa. Bon dia, bona tarda, bon estiu, bon Nadal, sí, home, feliç Halloween. I feliç any nou, no? Ja aquí som. Feliç any nou si no ens veiem. Com esteu, tribuneros, tribuneres? Benvinguts a un cap de setmana on el Girona no juga perquè juga dilluns. Vaya basura. D'horari, sí, la veritat. Bueno, aviam. Vale, ja està. I el següent a Montilivi jugant divendres, també. O sigui, Prefereixo divendres que dilluns, eh? Sí, De fet, que dilluns, vaig a tenir un facto, eh? Prefereixo jugar divendres que el cap de setmana. És que ja te queda el cap de setmana per tu, saps? Ja, no sé, divendres. Divendres a la nit. Va, divendres està bé, però és que dilluns és horrible. No, dilluns és horrible. I entre setmana la Champions, tot i que és molt maga la Champions, també és horrible. O sigui, és lo que hi ha. Però jugar divendres, per mi, divendres a la nit. Jugues, després, en el nostre cas, gravarem, que podem gravar inclús dissabte al matí, i el cap de setmana per tu, saps? Ja ho tenim tot. Però bueno, no hem vingut a parlar de partits, avui hem vingut a parlar de... Mercato! Mercat d'hivern, perquè... Mercato, la mare que em va parir. Estàs enfadat amb el Mercato, Pol? Ni fu ni fa. Posa un adjectiu per al mercat d'hivern del Girona. Un adjectiu de com et sentis tu, no de definició del mercat. No sé. És que no sé què dir-te. Decepcionat, indiferent... Ficarem parche. Parche no és un objectiu com a tal. Bueno, I parches en castellà et cardarà la bronca. que el defineixi. Parche com I seria? com el seria? Adhesiu? No sé com seria Bueno, parche. doncs digue-li emergència. Emergència. Aviam, venim a comentar una mica el que ve a ser el mercat, el que està sent el mercat, perquè avui és 1 de febrer, queden 2 dies, no? Queda demà, diumenge, i el fins dia... al dia 3, que és dilluns. El dilluns, però fins al dia 3, el dilluns passa també o es tanca el 2 a les 23:59 o és el 3 a les 23:59? Això ja no ho sé. Bueno, queda 1 o 2 dies de mercat i sembla que les operacions, tant sortides com entrada, ja són definitives, no? O sigui, no són a res més. Seria, no sé, a mi em sorprendria que vingués algú ara així d'última hora quan no ha sonat en les últimes setmanes, saps? El més que ha sonat aquest mercat d'hivern ha sigut Eric Garcia, que semblava que era el que tothom donava per fet, no? Bueno, era l'únic que volia portar el Girona. Aviam, en teoria. El cas d'Eric Garcia era el cas que quadrava amb el discurs de Mitchell, el discurs de Quique Cárcel, el discurs de Dalfigeli de si portem algú que sigui per millorar el que ja hi ha i que sigui per millorar-ho a largo plazo, no? Perquè tu ara mateix compres a Eric que t'hagués costat, què? 10 milions, 8 milions, alguna cosa així, el revaloritzes perquè tindrà molts minuts, de la mateixa manera que es va revaloritzar la temporada passada, tot i que estava cedit i després el Girona no li podia haver tret rèdit, i llavors tens 2 opcions, o te'l quedes perquè et rendeix bé i et soluciona, et cobreix una posició de puta mare com ho va fer la temporada passada, o després el vens per una quantitat molt més alta d'aquests 8 milions que normalment el Girona, quan fa una inversió en un jugador, el mínim que vol treure és el doble, perquè un dia va sortir en Masvagà i ho va dir, llavors si són 8 doncs serien 16, si són 10 serien 20, o inclús el triple, perquè a la Premier un lateral dret central per 30 milions no és difícil vendre'l si té projecció i té rendiment. I t'ofereix allà, no sé, el que ell vol. Correcte. Cuidado, s'estan pagant barbaritats per jugadors que dius. Sí, no seria dolenta. I quadrava amb aquest discurs de millorar el que hi ha i fer-ho a llarg plaç. Bueno, era una oportunitat de mercat que al final no s'ha donat perquè allà... Què ha passat ara? Bueno, qui s'ha lesionat? Ah, no sé si s'ha lesionat algú. No sé si s'ha lesionat algú, bueno, però... Christensen ha tornat, però ara es torna a lesionar, inclús no sé si sortirà. Jo a mi em dona la sensació de que Eric l'últim que perd és l'esperança. Ara té minuts i va parlar amb en Flick, no? I li va dir, i bueno, va decidir quedar-se, almenys fins a final de temporada. Almenys, o sigui, el que sabem és que ell és del Barça fins a morir, que el seu somni és jugar al Barça jugant, i que, que l'últim que perd és l'esperança, i ara sembla que està tinguent minuts, no?, últimament. No, la veritat és que no estic molt posat, però és una operació que al final no s'ha donat. Contrari a aquest argument
que diu Mitchell, que diu Quique Cárcel i que diu del Fisieli de millorar al largo plazo i el que hi ha, ve Arthur, que ve cedit sense opció de compra, una sessió més simple que jo, fins a final de temporada. Per 6 mesos. Bueno, menys, fins i tot. I no et sorprèn aquesta contradicció? Sí, que em sorprèn. És que això ho anava a dir, dic. Es diu que es vol fer això, Amèrica em sembla molt bé, o amb inclús... Ja me'n vaig amb un altre, amb el nano aquest de 18 anys que està sonant al Noruec aquest, que també era migcampista, em semblava bé, a llarg termini i tal, però bé Arthur, que ja té... Vaig mirar i no és tan gran, 28. Jo pensava que tenia més. 28 perquè, anys. clar, jo me'n recordo quan va venir al Barça, que allà devia ser jove, però clar, després han passat un piló d'anys. Té 28 anys, sí. Però clar, és que ve per 6 mesos, sense opció de compra... És tot una incògnita perquè no saps si et rendirà bé, no... Porta des del maig sense jugar un partit, crec que està apartat fins i tot de la Juventus, no sé si crec que no entra ni amb el grup ni res. Correcte. Sí que quan va estar a la Fiore, no sé si va ser l'any passat, a la Fiorentina, l'any passat o així, sí. Va tenir un bon nivell, de fet molta gent ho ha dit, que si està com al nivell d'allà pot ser un fitxatge que rendeixi bé, però clar, és que en el Barça era una de cal o una d'arena. Quan van al Liverpool el van apartar de l'equip, inclús en Klopp el va posar amb el juvenil a entrenar perquè no el volia ni veure en pintura. No saps ben bé què passarà, no? Aviam, jo el que veig és que portar a Arthur a última hora de mercat, contradient tot el que has anat dient durant tot aquest període de fitxatges, et deixa veure una emergència que no hem reconegut mai, però que fent aquest moviment pues, queda una mica... Evidenciada que faltava. Evidenciada, exacte, aquesta és la paraula. Que és? Al mig, no? La figura de l'Aleix de sí, una mica. Un Aleix Garcia, correcte. En quant al jugador, he llegit que estava apartat de l'equip no per motius de comportament, sinó per motius esportius. Perquè no... Però vés a saber, o sigui, això és el que es diu i el que s'escriu i el que es publica, sí, però vés a saber... Tu no portes un jugador perquè sigui molt dolent, perquè Arthur no crec que sigui dolent. No, i a més que és el que... A mi me huele a... No, i és el que acabes de... Chamusquina. Que és el que acabes de dir tu, que no és la primera vegada que passa, saps? Llavors, quan ja hi ha un... Hi ha antecedents... Ho dius per... Vale. És que més enllà, aquí a Palafrugell vas timbar un Porsche perquè va donar en positiu en no sé què, saps? Vull dir... I sabem que les farres li van molt i aquí tenim platea que es defraguen les mans ja. Entre Arthur i entre Aprilla, cuidao. Sí, però igual, ja referent a això, ell ha renunciat a molt sou per venir a jugar a Girona. Sí. Llavors, entenc que el que vol és jugar, perquè per estar de festa i cobrar... O sigui, si vol anar de festa, el millor és no jugar. Home, allà a Turín estava molt bé, no? Clar, perquè no jugava, anava cobrant el tio un pastizal. I té un sou que flipa. 7 milions, crec que vaig llegir. Un pastizal, i llavors ve Girona renunciant a gran part d'aquest sou de 7 milions d'euros a l'any, i entenc que és per jugar. Ara, et pot sortir bé? Et pot sortir bé. Et pot sortir malament? Et pot sortir malament. Però et pot sortir bé per moltes coses i et pot sortir malament per moltes coses. Si no et surt bé, no té per què ser perquè vagi de festa o perquè no es comporti o perquè no dormi les hores que ha de dormir, no ho sé. Et pot no sortir bé perquè no s'adapti, perquè no tal. El que passa és que jo tinc la sensació, una mica la mateixa sensació que abans de que vingués Eric Garcia, abans de que vingués Van de Beek, per exemple, que són jugadors que sempre han estat en grans equips que normalment juguen mínim Europa League i que ens pensem que el rendiment... O sigui, comparem... Quan veiem un jugador d'aquests, per exemple, Eric Garcia, al Barça, amb qui el comparaven? Amb Piqué, amb Puyol, amb tots aquests. Sí, Van de Beek, el Manchester... comparen a Lamine Yamal o a Messi, o Gavi amb ja ho sé, Xavi... Però aquest el rendiment te dona bé. Després, a Van de Beek, amb qui el compares al mig del camp? Amb Giggs, amb Scholes, amb tota aquesta penya que jugava al mig del camp en una posició similar a la que juga Van de Beek. No et surt... O jugadors més d'aquí, un Pogba, per exemple, d'aquests, no? Després venen a Girona, que som un equip més petit, més modest, que no té tanta qualitat a nivell individual, i això és una evidència que ningú s'enfadi, perquè estem comparant a tota aquesta penya que ha guanyat Champions, amb Ivan Martín, Llangel i Oriol Romeu, que ens els estimem molt, però som el Girona, i venen jugadors d'aquests que en altres equips europeus no han rendit superbé, però han estat competint en tot aquest nivell,
i destaquen perquè la qualitat la tenen. Jo crec que, combinat amb la qualitat que té, si està una mica centrat i la màgia que li posa Mitchell per recuperar tots aquests jugadors, que ja sé que no és un mag i no me recuperarà a mi de jugador, no em farà a mi bo Mitchell, perquè d'on no n'hi ha no li facis rajar. Però, no sé. L'ha convençut Mitchell, que van tenir reunió, van a Mitchell personalment, bueno, això s'ha dit, Mitchell amb en Quique i Cárcel. I el va convèncer perquè, de fet, era o venir aquí o anar al Santos. I anar al Santos acaba de fitxar Neymar. I és festa assegurada. Sent brasiler... És festa assegurada. L'únic que he vist que el Santos està segona de Brasil. Jo què sé. Ja, però em sembla raro competir amb un equip que està segona de Brasil. Bueno, era anar a la festa assegurada. Però vull dir que ja hagi triat venir aquí, podem dir, hòstia, vaig a jugar amb en Neymar, saps? Bueno, donem-li una oportunitat. I després, el que has dit tu de... Sí, molta gent segurament ho compararà, que rotllo no està jugant, Van de Beek, per exemple, tampoc jugava quan se'l va portar i tothom es pensava que estava mig mort. Blind també. Blind, un altre exemple. Van de Beek era per tema lesions. I Blind és per un tema d'edat. I Blind era per tema d'edat. I perquè venen d'equips que tant Bayern com Manchester United, on venia el Van de Beek, són equips que treuen molts de joves i molt bons. I poden fitxar molt. Llavors, entre l'edat i que lesions o el que sigui, vulguis o no, tiraran més pels joves que per gent que diuen tu porta molts anys a jugar. Llavors, sí. En canvi, Arthur, és que entre temes, sí que també ha tingut moltes lesions, però també són molts temes que estan fora del futbol i ara diuen que és tema futbolístic, tot i que no ens quadri massa. Mira, llavors, és una mica diferent per mi, crec jo, no sé. És diferent, però hi ha casos, i jo crec que el més representatiu podria ser un Benzema. Benzema ha estimbat 37 Lamborghinis, 47 Ferraris i 53 Porsches. I el pavo, al Madrid, que és un dels equips més grans del món, doncs ha rendit. I sobretot quan va faltar una figura com la de Cristiano, que li feia una mica la sombra, ha rendit. Llavors, no ho sé. Bueno, aviam què. Però és que jo, sense anar més lluny... Si vem ganes i motivat... El més dolent de l'Arsenal, l'altre dia, el Girona és el millor amb diferència. Sí. Saps? Llavors, és que poder li dona, saps? Tanquem tema Arthur? Tanquem tema Arthur. Per tancar tema Arthur vull dir que no vas al Milan, saps? Els trajes aquests que et poses i tot això. Sí, per l'avió... A l'arribar, en el vídeo en Miquel es veu que hi ha un càmera gravant-lo, especialment en ell. Dic, no sé si s'està fent una pel·lícula o és algú del club que el grava a l'arribada, que no crec. Bueno. O no sé si s'està fent un documental ja. No vull entrar en temes comunicatius, màrqueting i tal, que sé que t'avorreixen, però entenc que hi ha una estratègia a darrere d'imatge i de tot això. Però d'ell o del club? D'ell. Vale, al final ell és un producte i té una marca personal que es diu Arthur Melo. Si tornessis a fitxar per la Juve em sembla molt bé, però que vens del Girona. Bueno, doncs mira, les coses van com van. Jo no estic en contra d'això, saps? En plan, que faci el que vulguis. No, al final deu haver una empresa darrere que està muntant tot això i hi ha una estratègia i l'estratègia li han dit que tu vas a un aeroport, doncs t'acompanyen 3 càmeres a l'aeroport. Com sap guanyar-se l'afició, Missatge en català a la història ja. Sí, només faltava dir, no sé... Orgull gironí, visca el Pont de Pedra, saps? I ja està, ja li fem una estàtua allà, al mig de la plaça Independència. Arthur català. Segon nom. Es farà llarg el vídeo avui, Bueno, és el que hi ha. Què prefereixes, Pau López o Selvi? Pau López ja sabia que... I de fet jo ho vaig dir en un vídeo d'aquests últims, quan es va lesionar Gazzaniga, que ell volia marxar. Ja està. Aviam, aquí vull dir una cosa, i no tant per la sortida de Pau López, sinó per l'entrada de l'ucraniano aquest, que no sé com es diu, perquè fins que ens... Hòstia, ara no som... No. No ho intentis perquè et faràs mal. No ho intentis perquè et faràs mal. Jo, mira, venim d'unes temporades on la competència de Gazzaniga, era Juan Carlos, que realment no és competència, ¿vale? I s'ha vist perquè la temporada passada va jugar tot Gazzaniga i aquest any Juan Carlos va renovar, però ha sigut l'entrenador de porters a la Champions i ha vingut un altre porter com és Pau López. Va venir Pau López, un porter que ve de baixada, que ja els equips grossos o la gran major part de la seva carrera ja l'ha fet, i venia Pau López a estar a casa, en un equip, jo crec que amb un projecte maco, a jugar a la Champions, a més, i bueno, li ha sortit una mica rana, no? Li ha sortit una mica malament. Ara bé, Pau López era competència per Gazzaniga?
bueno, si Gazzaniga fallava, doncs podies tenir allà un suplent de Gazzaniga per cridar-li una mica l'atenció i per estirar-li una mica les orelles si feia falta. Però era si Gazzaniga fallava, saps? Amb aquest porter ucraniès que ha fitxat el Girona, que ja està inscrit a la Lliga i que ja és el segon porter, crec que a Gazzaniga se li compliquen més les coses, perquè és un porter que té futur, que té 19 anyets, no ve de baixada, ve de pujada, no sé 19 anyets i va ser millor sub-19 de... no sé de què ara. M'encanta perquè en Pol comença a tirar millor algo. Va ser no sé quants. Sí, va en sèrio. No, sí, però m'agrada que tens la dada. Però no sé si era amb selecció o amb club. Pues això. Que estava en un club que ha desaparegut o no sé què ha passat i porta sense jugar algo llegit, no sé, un temps. Doncs em sembla molt més competència per Gazzaniga, aquest porter ucraniès, que no pas el propi Pau López. I ara sí, que si Gazzaniga falla per lo que sigui, o el rendiment del porter ucraniès per als entrenaments o per les oportunitats que tingui està bé, sí que veig que cuidado amb Gazzaniga perquè ja Gazzaniga és el gran, saps? Llavors, cuidado amb això i sembla que el Girona, direcció esportiva i Mitchell tenen molt clar que és un tros de porter i que s'ha d'apostar per ell. O sigui, cuidado amb la competència a la porteria perquè tothom semblava que, bueno, que era la guerra Pau López contra Gazzaniga. Jo no veia cap guerra, sincerament. Jo tampoc. Però amb aquest ucraniès, cuidado. I bueno, ja ha quedat demostrat. Que cuidado, No he vist aquest ucraniès en la vida, no sé ni com es diu. No, no sé ni pronunciar el seu nom, aposta però cuidado. de futur, potser ara no, però Gazzaniga té 33 anys, 32, 30 i alguna cosa. Tants? Sí, crec que sí. Vale. Llavors, entre aquest porter, tens a Fuidias per allà seguir que també és jove. Correcte, bueno, Fuidias. Tens dos porters amb propietat, diguéssim, de futur. Correcte, 3, no? Gazzaniga, Fuidias... Bueno, sí, però vull dir, els dos més jovenets de futur. I, bueno, i això ja li haurem de fer una despedida acomiadada, per dir un català bé, a Juan Carlos, Sí, bueno, quan toqui. No sé si serà aquest any, l'any que ve... Va renovar fins a aquesta temporada, no?, per jugar a la Champions. Sí, veurem què passa a final d'aquesta temporada. Li haurem de fer un poema, poder. Com t'agrada fer poemes, Sí. I, bueno, jo per mi, passem al cas, per mi més decepcionant, que és Selvi. No per el propi Selvi, que també, sinó per la dinàmica que s'està agafant amb els jugadors de la cantera. És que només ens falta vendre Justin. Saps? I Minsu. I Minsu, correcte. És que si, per mi, a nivell de nivell, valgui la redundància, Selvi, Minsu i Justin estan més o menys al mateix nivell, cadascú a la seva posició. Sí que poder l'esperança més grossa és amb Justin, no? Perquè és el que més vistós ha sigut quan l'hem vist i tal, però, ostres... Minsu potser ara mateix, no? Mateix. Sí, no, però vull dir per posició, és una posició que destaca molt, saps? En plan, perquè és molt desbordante, saps? El que bueno, jo, no? Cuidado, també. Sí, però no és tan descarat com... És que Justin, quan el van veure per primera vegada, van flipar tots. Sí, però amb la lesió... Sí, per això, però és on tenim més l'esperança, saps? Sí. I Selvi poder és una posició que no és tan vistosa, perquè és més al mig, una cosa més de pivot, però, ostres, quan l'hem vist jugar... I ja ha jugat Champions, ja ha jugat a primera, i ha donat la talla al nano, que, de fet, ho vam dir en algun vídeo que, hòstia, vaya partida s'ha marcat, saps? Bueno, és que van fer el hashtag Selvi titular. Tenies aquí una joia, un diamant per polir, que ja s'estava mig polint, donant-li minuts, perquè vam tenir la plaga de lesions, tot el que vulguis, però anava sempre a entrenar, sempre convocat, si hi havia lloc, clar. I sempre donant el nivell. I ara, pues, sabem que se li acabava el contracte aquest any, no? Bueno, al final d'aquesta temporada. Correcte. I entenc que el Girona li va fer una proposta de renovació que no devia ser la que ell volia. Clar, aquí ja no sabem si potser no li van... Potser el nou contracte seguirà sent del filial i ell no volia ser del filial, saps? Volia pujar. No, això, com que no ho sé... Això és que no ho sabem. Llavors, bueno, ell ha triat l'opció de l'Almeria, que tenia opcions de primera també, del Mallorca i no sé què. Bueno, allà potser li han dit que serà titular o tindrà minuts, l'Almeria crec que va primer. Pot ser. I crec que va primer destacat, vull dir que segurament sigui dels que pugin directes, i l'any que ve potser segurament estarà jugant a primera, vull dir... Sí. Aviam. A part que deu cobrar més, suposo. Sí, evidentment. Bueno, clar, és que tenia fitxar el filial, saps? I clar, i passarà d'un tercer RFF a un segona divisió. A un segona divisió amb un jeque por ahí que va primer. Que té pasta. Aviam,
el que dèiem, jo no em veig encara d'opinar sobre el tema de la proposta esportiva econòmica que se li hagi posat sobre la taula a Selby i el que pretenia Selby cobrar, /jugar, /ambició. Però jo crec que era... O sigui, si Selby volia jugar al Girona i el Girona volia Selby, era molt fàcil posar-se d'acord, perquè entenc que millorar-li el sou no era una cosa molt difícil, tenint sou de filial no era una cosa molt difícil, i veient el rendiment, tu li podies haver donat minuts al primer equip. I amb nivell de minuts no feia falta millorar res més, perquè és que ja els va tenint, o sigui, ja va tenint oportunitats, saps? És el progrés natural d'un futbolista de la cantera que està jugant a tercera ref cap a un primera, no crec que poguessis demanar gaire més. I t'estalvies portar algú al mig, perquè tens aquí algú de futur. Ni Artur, ni el Noruec aquest, ni ningú. No, és que per mi tenia molt de futur, igual que el Tental, per exemple, saps? Que en Tal també va aparèixer la temporada passada, va jugar l'altre dia a la Champions i va renovar... L'altre dia vaig veure les estadístiques del partit de Champions i espectacular, No sé, m'ha sortit un tuit i dic... Sí, no va fer mal partit, la veritat, va estar bastant bé. No sé, a mi, més que el cas Selby, que m'ha sapigut greu perquè li hem vist molt de nivell... Ja és una mica el cas cantera en general, no? Sí. Gabri se'l ven per canviar Abel Ruiz i està rendint allà que flipes, marcant i assistint i no sé què. El Mansa. Ilias, que està cedit a l'Oviedo, està fent també una temporada molt top. Joel Roca... Però si estan cedits, em sembla bé, perquè tinguin minuts. Saps? Però clar, si ja porten no sé quantes sessions seguides. Vull dir... Bueno, doncs que pillin, si després Mitchell no els veu clar, però almenys els tenim i els podem repescar quan vulguem. Però, per exemple, el cas del Mansa, que està a l'Espanyol, i l'altre dia va anar convocat ja amb l'Espanyol per jugar a primera divisió. I és lateral esquerra, que nosaltres... Cuidado que ens falta. El cas de Selby, en què ve? El van vendre també o és cedit? No, està cedit. Està cedit. Pues, aquests dos casos, per mi, el Mansa i Selby, ja no t'entro en casos d'Almena, perquè aquí ja és voluntat del jugador d'anar-se a Aràbia a cobrar un pastizal i el que vulguis. Però aquests casos de jugadors que se'n van a equips pitjors, com són, l'Espanyol està primera i tal, però a nivell classificació està pitjor i a nivell equip també té menys qualitat. O el cas ara de Selby de l'Almeria, per mi, saps? És no sé, és unes... No sé, jo crec que no s'ha volgut fer massa l'esforç per retenir-lo i ja està. Tampoc crec que fos massa difícil millorar-li una mica les condicions que té ara. No, clar, és que és el que deia, millorar unes condicions de tercera rep no em sembla complicat. Crec que és una cagada i ja està. Però bueno, també que no sabem tot el que hi ha darrere... També t'haig de dir que, o sigui, una operació a dos bandes no es dona a terme... el jugador també ha volgut sortir, vull dir... Correcte. Bueno, des d'aquí, Selby, molta sort. Molta sort. Torna quan vulgui. O sigui, aviam, que marxi no vol dir que no torni. Saps? Deixa'm la porta oberta. I ja està, no? Crec. O faltava algú? Hi havia el tema Yangel, no? Va sortir el de Yangel i hi ha un altre que crec que no sé si ho has vist, però no d'allò. Aviam. El tema Yangel, diguem-ho, l'Atlético de Madrid... El tema de Yangel vam sofrir ahir un microinfart. Sí. Aviam, és que la veritat és que hi ha molts mitjans de comunicació que no els coneixen ni sa mare, saps? Bueno, és que el d'ahir mateix és d'allà de Venezuela. De Venezuela, però vés a saber d'on baixa tot això, saps? Que llancen informacions perquè... Però és que el tio llança en plan, solo falta la revisió mèdica, saps? Què m'estàs dient? Collons, ja està a Madrid i Ángel no està aquí entrenant, tio. Sí, no me jodes. La veritat és que va sonar tot molt catastrofista i després va semblar que res. És que hi ha interès de l'Atlético, però ells no volen pagar la clàusula de 30 milions. Ja està. Perfecte. O sigui, van trucar, hola, què tal, Ángel? Pues està molt bé, mira, pues l'altre dia va complir el cicle de targetes, en principi jugarà dilluns, la talla de la samarreta és aquesta, però tot bé, saps? Què més vols saber? Te passo el DNI o alguna cosa? Perquè, bueno, sí, són 30 milions si vols paga'ls, però ja està, saps? I l'altre, aviam, Pol, dislumbra'm. Bueno, la possible sortida de Solís cedit al Valladolid. És veritat, sí que ho he vist, Que aquesta pot ser que passi. Bueno, és que poder la possible sortida de Solís al Valladolid ha sigut el detonant per l'arribada d'Artur. Va sobrat al mig del camp com per deixar sortir jugadors? No. Saps? Bueno, no. Aviam, parlem-ne. Oriol, Yangel, Ivan, Van de Beek, Arthur, Solís. Pots ficar a l'Esprell el pots ficar per dins, Sigankov el pots ficar per dins. Jo sempre, quan va sortir ja de primeres, vaig dir que una sessió primera, si té minuts,
li podria anar bé. I en No un està mal. Valladolid pot tenir minuts. Veurem, no ho sé. No em semblaria mala opció, sempre i quan sigui una sessió. Sempre i quan sigui una sessió. S'ha parlat de sessió, no crec que hi hagi opció de compra ni sigui venda al final. I sempre i quan tingui minuts. Clar, I sempre per i quan això, tingui en un minuts. Valladolid jo crec que els pot tenir. Correcte. Bueno, Bueno, no em semblaria mala opció. Jo, tot i que no em semblaria mala opció, tampoc em semblaria mala opció que es quedés. A mi, sempre que ha sortit Solís, no sempre ha tingut partits. Ha tingut partits dolents d'aquests que dius, hòstia, Solís, tio, m'espavila, saps? Però a mi em sembla un jugador que a futur li podem treure molt de rendiment. Em recorda molt a Yangel, sincerament, que fa uns anys que Yangel ronda per Girona, i als principis, que també perquè es lesionava molt i tal, tampoc em semblava un jugador que dius, hòstia, és titular imprescindible. I ara, a dia d'avui, Yangel em sembla dels millors jugadors que tenim, no al mig del camp, sinó en tot l'equip, i per mi és un altre titular, no indiscutible, perquè també tens a Romeu que te fa la feina, però per mi Yangel és jugador top de la plantilla i que quan hi és ell t'aporta moltíssimes coses. És molt jove, Solís. Ve d'una lliga que no s'acosta ni de lluny a lo que és la lliga espanyola. Poder el període d'adaptació és una mica més llarg, també es va arribar la temporada passada en un equip que tirava molt sol i no va tenir oportunitat d'entrar, perquè la veritat és que no havies de canviar res, i aquesta temporada sembla que està entrant una mica més, també va tenir una lesió, no? I bueno, està tornant, tranquil·litat amb Solís. És que la temporada, per molt que portem, o per molt que porti molt de temps, tota la temporada passada, és que la temporada passada no és representativa de res, perquè la temporada passada és una cosa tan extraordinària, tan excepcional i tan fora de lloc, que clar, és el que, per exemple, amb Pablo Torre va passar, no? Que Pablo Torre, si hagués estat comprat o en propietat, poder aquesta temporada hagués tingut una mica més de protagonisme, però la temporada passada, no per les seves qualitats, que poder també, va tenir molts menys minuts que a priori el que pensàvem que tindria quan va arribar, no? Però clar, funcionava tot tan bé que no podies fer canvis, i és el cas de Pablo Torre, és el cas de Solís, i és el cas de molts altres que la temporada passada podien haver tingut el nivell per competir i per jugar sent titulars en un Girona, però clar, donat com es va donar, clar, és que no havies de canviar res. No havies de canviar res. Saps? Llavors, bueno, és això. I ara sí no que... està, No has vist que també ha sonat un lateral esquerre per fi? Hòstia, Pol, tens molta info, Jo no m'entenc... Un nano del Bayern. O jo estic molt adormit o tu estàs a totes, No, un xaval del Bayern. I per què no em passes això, tio? Joder, em pensava que ho havies vist. No, jo és que estic molt apagat, tio. A mi, No sé si a mi el són- mercat no m'agrada. ara no sé el nom. No m'acaba de molar a mi el del mercat, No sé si té 19 o 20 anyets del Bayern, ex cantera aquí a Catalunya, o sigui que crec que era l'Adam i no sé què més. Vale? I també hi havia, no sé si era el Betis interessat o un altre equip, i el Girona també va mostrar interès. No sé si ahir o així. Bueno, per fi són un lateral esquerre, no? No sé si acabarà venint o no, jo ho dubto. Crec que era, no sé, 19 o 20 anyets. També sonen ara molts noms que sonen ara perquè és mercat d'hivern, però poder s'estan tantejant per al mercat d'estiu, saps? Pot ser. Bueno, doncs fins aquí, no? Jo crec. I ja està. I el noruec aquest... Mitja hora portem, de Pues Mercato. Sí, ho gravem ràpid, lo del Mercato. És que sempre ens enrotllem com ja. puta testa, saps? Bueno, doncs fins aquí, Mercato. Queden 2 dies. Si passa alguna cosa, evidentment farem vídeo comentant express i exclusiu d'aquell jugador, però bueno, Ja la... no me sorprendria, sincerament, que... No crec que passi massa res més a part de lo d'Artur i com a molt lo de Solís. Correcte. I ja està, gent, que acabeu de tenir un bon cap de setmana. Ens veiem dimarts amb el postpartit. Feu la porra, que la penjarem per xarxes. I res, que vagi bé, macos. Adeu! Adeu.